Semblen germans, però no són germans. Són els dos policies secrets Dupont i Dupont, que l'única cosa que tenen igual és la seva intel·ligència, que és absolutament zero. O sigui, són dos desastres, dos tontos muy tontos, dos incompetents rematats, els policies secrets Dupont i Dupont, que quan han d'anar a perseguir un lladre els acaben robant amb ells. Una vegada perseguint un lladre de carteres els van robar la cartera amb ells 3 vegades, s'equivoquen, es perden, s'entrebanquen, són un desastre. Sempre van vestits amb el seu vestit negre, el seu barret negre, el seu bastó, però com que són policies secrets, quan han d'anar en missió espacial a algun país espacial, en Dupont i en Dupont es disfressen perquè no els coneguin. Però ho fan amb tan poca gràcia i amb tan poc cervell que el que fan és donar la nota constantment. Mireu, havien d'anar a la Xina i van dir, escolta'm, saps què? Ens disfressarem de xinesos, tu. Però mireu què van fer, es van vestir de xinesos de l'edat mitjana, que el que feien era donar la nota i tota la gent els estava seguint rient, mireu, i mireu que li diu en Dupont a l'altre Dupont, s'ha de ser tonto, li diu, sobretot no et giris, em sembla que algú ens segueix. Els estava seguint tothom, perquè el que estaven fent era donar la nota. Mireu un detall interessant. Els Dupont i Dupont, que són, com us dic, uns tarambanes, estan a la Xina i van disfressats de xinesos. En canvi, en Tintín, a la mateixa vinyeta, no va disfressat de xinès. El Tintín va vestit com un xinès. És molt diferent. El Tintín, quan viatja, que ho fa sempre de viatjar, doncs intenta conèixer el lloc on va, vestir-se com la gent d'allà, menjar com ells, moltes vegades parlar la seva mateixa llengua, i això és una molt bona manera de poder viatjar. A diferència d'aquests dos Dupont, que com us dic, són una autèntica desgràcia. Mireu, en Dupont i en Dupont es despedeixen del Tintín, el Tintín els diu, vigileu, que hi ha una escala que no caigueu. Els Dupont diuen, sí, no et pateixis que mirarem bé on posem els peus. Fixeu-vos el primer graó, patapaf, de nassos tots dos alhora, amb el nas aixafat, els barrets aixafats i els bastons trencats, un autèntic desastre. Però aquesta segurament és la desgràcia més famosa que els va passar quan anaven pel desert, en Dupont i en Dupont, i s'havien perdut, i van agafar mal de cap, ja sabeu, el desert, tanta calor, van agafar mal de cap. I llavors van fer una cosa que no s'ha de fer mai. Van trobar un tub de pastilles a terra, i van dir, deuen ser pastilles pel mal de cap. Es van prendre una pastilla cada un pensant-se que eren de mal de cap, allò era un explosiu que es diu N14, i mireu què els va passar. Es van començar a inflar, els va començar a créixer el cabell de color verd, la barba de color verd, van quedar grocs, treien bombolles per la boca, el Tintín quan els va trobar els va portar a casa al metge i li va dir, miri doctor, i el doctor es va quedar sense paraules perquè mai no havia vist un cas tan estrambòtic com aquell d'en Dupont i en Dupont, que no podien ni parlar, només, com us dic, traient bombolles per la boca, perquè s'havien pres un explosiu pensant-se que era una pastilla pel mal de cap. Jo no vull dir res, però si teniu mal de cap, abans de prendre's una pastilla, potser millor que li digueu al metge o al vostre pare o a la vostra mare, perquè si no, imagineu-vos que us comença a créixer el cabell i la barba de color verd, i això seria un autèntic desastre.